Balaguer i Viladecans disputaven l'últim partit abans de la parada de les festes de Nadal. Els locals van repetir l'11 amb què es van exhibir en la darrera jornada contra l'Amposta. El públic del municipal, però, no va gaudir d'un espectacle com en la jornada anterior. La primera part va ser molt ensopida i, tot i que els vermells tenien el control de joc, no aconseguien generar ocasions clares de gol. Gerai en una sortida de córner i Adrià al fil del descans van tenir les més clares. En els primers compassos de la segona meitat ja es va veure que el partit agafava una altra dinàmica. El primer ensurt el van generar els visitants amb un xut molt llunyà que Alfred aconsegueix enviar a córner. A partir d'aquesta ocasió, els vermells van tornar a agafar el control del partit i aquest cop sí, van generar més ocasions de gol. Adrià, pilota aturada i posteriorment de jugada individual, va enviar els primers avisos a la defensa visitant. Galzeran i Genís també ho van intentar en diferents jugades, però els vermells seguien negats de cara a porta. Al minut 70 va arribar el gol i la jugada del partit. Miquel serveix un córner molt tancat que el porter no va poder aturar i el davanter vermell va aconseguir un gol olímpic que va generar l'esclat del municipal i dels jugadors locals. Els de la Noguera van buscar amb insistència el gol de la tranquil·litat mitjançant les botes de Miquel en un xut llunyà, Genís en 1 contra 1 i Clivillé en un xut que va sortir refusat pel porter visitant. Al finalitzar el partit, Jordi Cortés, entrenador del Balaguer, mostrava satisfet pels punts aconseguits, tot i que no fos amb el joc que esperaven. Bueno, al final el que compta és haver sumat els 3 punts, haver guanyat el partit, haver-lo tirat endavant, perquè quan et trobes en un dia d'aquests que no estàs prou fi, aconseguir sumar els 3 punts i deixar la porteria a 0, pues és un gran què. Al final l'objectiu era arribar amb aquestes dates, amb aquests 28 punts, ho hem assolit. Durant la setmana parlàvem, no?, de que era molt difícil, per més que volguéssim copiar i enganxar el que vam fer molt bé el dia de l'Amposta, era molt difícil repetir un joc tan brillant. Avui no ho hem sabut fer. Les indicacions han anat per la línia de l'autocrítica. Jo penso que la primera part ens estàvem fixant molt en el que no feien els del meu costat, en lloc de fixar-nos en el que podia fer més cadascú, com podíem aportar cadascú una mica més al col·lectiu, no? La meva xerrada ha anat en aquesta línia, en fer-los veure que el que era important era fer autocrítica a cadascú, de veure, mirar-se el melic i veure com cadascú podia aportar molt més al col·lectiu. No? Penso que en la segona part això s'ha vist, no sé si ha servit d'estímul o no, però la segona part s'ha vist un Balaguer més compacte, un Balaguer més equip, més bloc, hem estat capaços de robar més pilotes, hem estat capaços de robar més a dalt i hem estat capaços de generar més ocasions. Amb aquesta victòria, el Balaguer es manté a la zona alta de la classificació amb 28 punts i tanca l'any amb bones sensacions pel que fa a la trajectòria a la primera catalana. El proper partit dels vermells serà el proper dia 10 de gener al camp del Vista Alegre.